Un motorista de 31 anys i veí de Bellavista ha mort aquest dijous al migdia en un accident de trànsit a Corró d'Amunt. El sinistre s'ha produït a 2:15 de la tarda, a prop del quilòmetre 4 de la carretera BV-5151, que uneix les Franqueses del Vallès i Cànoves, a tocar de la masia de Can Viure. L'home conduïa una motocicleta de gran cilindrada en direcció Corró d'Avall, quan per causes que encara s'estan investigant, ha xocat frontalment amb el turisme en el que hi viatjaven 3 persones. L'accident ha estat al voltant de 2:15 de la tarda i una motocicleta que anava en direcció cap a les Franqueses, amb un revolt, encara no sabem ben bé les causes que ha desenvolupat, quina hipòtesi hi podia haver-hi, i ha impactat frontalment amb un vehicle que anava en sentit contrari. Els 3 ocupants del cotxe, veïns de l'urbanització de Cales Mandia de Cànoves, han resultat ferits. 2 d'ells de gravetat, que s'han traslladat a l'Hospital de Sant Pau de Barcelona, mentre que la tercera persona, ferida lleu, ha estat traslladada a l'Hospital de Granollers. Com a conseqüència del xoc, la moto s'ha incendiat i ha quedat totalment calcinada. El motorista ha mort al moment. La carretera ha estat tallada durant gairebé 2 hores. Doncs sí, degut a que és una carretera que hi ha poca amplitud, ha hagut d'estar tallada fins que s'han pogut retirar els vehicles i les persones han estat evacuades. En el sinistre hi han intervingut 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 3 vehicles de bombers, 2 ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques i un helicòpter medicalitzat.